l'ambaixada cristiana, comparsa Guzmans. Valientes, allí está la noble villa, la tierna madre, la querida patria. Bona vesprà, festers i festeres. Pobre Ontinyent i visitants que avui ens acompanyem. Ha arribat el moment de representar i d'exaltar la nostra estampa festera. No viscam esperant, viscam sentint, tenint i fent. Avui, 23 d'agost, la comparsa Guzmans rememora la seva tercera ambaixada i també 40 anys de festa, de moments viscuts i compartits. Per Jesús, Pepe Cola, desfilaran orgullosos de la seva comparsa, just al nostre morenet. Vingau i veureu que l'alegria, l'il·lusió i el treball compartit es faran realitat en aquesta ambaixada. Els nostres somnis avui es fan realitat. Volem trencar el silenci, que la nostra sang bullisca i els nostres cors s'acceleren. Guzmans, ahí està el vostre poble. De la Unió Musical, la Lira de Quatretonda, junt al grup de danses Ontinyent. Les filles del Ravaler, que l'orgull trenca l'asma, que l'orgull trenca l'asma. Avant d'un quedar-se Ontinyent. I tu quedaràs fadrina, Marieta, filla meva. Balladors, aneu avançant tot el que pugueu, per favor, així no farem ningú calló. Moltes gràcies. Avant, Pep. Avant, Pep. Si vols saber com em diuen, busca qui m'ha batejat, busca qui m'ha batejat. A mi em diuen com em diuen. Ha nascut la teua filla, Alba. L'any que ve el veurà com a primer tros de la nostra comparsa. Paula, ahí tens una gran escuadra. Ontinyent pues espera. Disfruta i fes disfrutar. Avant el Mandelba Trastamara. Avant Guzmans. Avant! Banda Unió Musical, Grup Musical Albaida. Interpreta les marxes Signum i Aral. La vostra festa és patrimoni de la humanitat. Sou els vostres valencians. Davant, dolçaines, en xaranga de Devesí. Avant! Un fort aplaudiment, per favor. L'aplaudiment és festa i agraïment. Amor a aquesta gent del Ontinyent. Deixa-m'ho xaranga. Patri, gràcies per col·laborar amb nosaltres.
Un fort aplaudiment a la Mutxaranga del GPC. Gràcies. Avant, Mutxaranga, avant. Gustavo Muñoz Hurtado. Estic segur que el teu pare, des del cel, avui també estarà al teu costat, de la teua mà, orgullós de veure en la seva tan estimada comparsa de Guzmans. Mira el cel, dedica-li aquesta entrada. Gustavo, darrere és una esquadra. Disfruta i fes disfrutar. Avant xurros, avant Guzmans, avant! Esquadra Xurros, cap d'esquadra Javi Borrell. Borrell, darrere tens els teus amics i grans festers. Molts de vosaltres heu sigut primers troncs de la nostra comparsa. En nom dels xurros voleu recordar la desapareguda comparsa Xurros. Sou la força i la frescura dels Guzmans. On tinguem vos espera. Doneu el millor de vosaltres. Alça la destral. Porta els xurros cap endavant. Disfruta i fes disfrutar. Avant xurros, avant Guzmans, avant! Banda de música, Societat Musical de Bocairent. Interpreta les matxes El Diví, Maisabel i la Rosa Llobregat. Gustavo. Estireu, i així sentiu el doble música, no feu ningú tallo, per favor, estireu. Els banderics a 5 metres de la banda. Sonen tambors de guerra i danses militars. Donem pas al so de l'esclat de la pólvora i d'arcabussos. Màster ballet, amb Patuquem. Pugna, un espectacle únic, amb música i dansa, creades expressament per a l'ocasió. Avant, màster, avant, Patuquem, avant!
música. El arquet, a 5 metros de la música. Este ya tiene Marqués Corono. Manel Montava Tortosa, fill del nostre ambaixador cristià, donant pas a l'entrada triomfal dels nostres carrers d'Ontinyent. Avant, Manel, avant! Acompanyat dels banderers cristians. Un fort aplaudiment a este xiquet. Se ho mereix, l'Eira Bundis a cavall. Moltes gràcies. Manel, tens que gaudir un muntó. La Bundis a cavall. Bonico. Así arriben en cavall el embaixador cristià i el banderer cristià. Rubén, este era el teu somni, però fill, has pogut complir-lo, el somni es fa en realitat. El teu fill va davant anunciant la teva plegada. Eva, la teva parella, fa de cabos quadra. Junt la teva família, cosins, tia, la teva germana Maria, que estan tots així en l'escolta familiar per apoyar-te i compartir com mai. Perquè dilluns de segur que cotitzaràs els dos bocabadats a la teua ambaixada. Avant Rubén, avant ambaixador, avant Guzmà. Banderer cristià Vicent Xavier Vila, el meu germà, el meu orgull i de tota la meva família. Això ha sigut cosa del destí. Tenies que tindre càrrec, perquè tocava, perquè t'ho mereixies, per ser bona persona, germà, fill, tio i fester. Vull vostres dos així, als papàs, a la nostra germana Montse, que no és festera, però està així en l'escolta. A Lídia, la teva parella, que va fer de cava d'esquadra. I com no, a mi, a la teva germana xicoteta, que no vas dudar ni un moment de que este any seria Guzmana i seria escolta del meu germà banderer cristià. Avant germà, avant banderer, avant Guzmà. Esquadra de res, part important d'esta ambaixada. Grans amics, penya del meu germà. Gràcies per l'apoyo recibit. Gràcies per apoyar al meu germà, al banderer, a l'ambaixador. Gràcies per apoyar-nos a tota l'escolta familiar. Rafa, gràcies per fer com eres. A la teva germà. Pimetro, per segona vegada, la primera era marinera, la segona Guzmana, però este any era especial, tant com a l'any 1995, quan ton pare, Carlos Martí, va ser ambaixador Guzmà. Disfruta com mai, en esta ambaixada tan teua, tan Guzmà. Josep, el Centinela, que el dilluns estarà guardant el nostre castell. Gaudiu d'esta ambaixada tan nostra, tan vostra. Avant Beguer, avant Guzmà.